Doncs l'11 de setembre de l'any que ve. Home, seria maco un Sant Jordi. El desembre del 2017. Un any, com a molt. Jo crec que l'any que ve. L'any que ve, ojalà. 2018. 2018, diu. 1 de gener de 2018. No, jo diria l'11 de setembre 2017. Per exemple, l'11 de setembre del 2017, estaria molt bé. Que el Puigdemont n'ha dit una, però no m'he enterat. El 17 de juliol del 1917. Havia potser jo del 2017. Del 2017. Soc historiadora, jo. L'any que ve ja la tindrem. Jo hi donaria 2 anys. 2 anys. A mi m'agradaria que ens sorprenguéssim i no haguéssim de passar l'any que ve. De sorpresa ens ho trobéssim ja abans d'acabar l'any. Esperem això, que sigui ja una miqueta ja... que donin una mica de pressa al tema ja.